Molt bon dia, moltes gràcies per, per assistir a aquesta sessió. Aquesta primera sessió que fem es tracta sobre què fem amb els documents electrònics i bé, en primer lloc voldria agrair-vos l'assistència, també a les ponents que, que han vingut avui, els ponents, i també finalment a l'Associació la, d'Arxivers i Gestors de Documents de Catalunya que patrocinen aquesta, aquesta sessió. Uh, jo us faré una breu, una breu entrada, més que res per contextualitzar la sessió i després farem la presentació de les persones que, que faran les ponències i que tindran el protagonisme. En primer lloc, eh, bé, eh, nosaltres creiem que si considerem que els, eh, els documents de les organitzacions públiques són evidències que ens han de permetre defensar els interessos propis i dels ciutadans eh, i són font útil, la informació útil en la presa de decisions o ens ajuden a entendre el context social, podem convenir de que s'ha de ser especialment atent a la seva cura, conservació i preservació. Així, els principis de gestió de documents ens indiquen que els documents han d'estar disponibles durant tot el temps que ens siguin necessaris per les unitats que han estat creats i per a l'organització. Eh, si aquest eh, principi el traslladem a un entorn digital, aleshores és quan esdevé imprescindible adoptar polítiques actives de preservació digital orientades a assegurar la integritat, autenticitat i fiabilitat dels documents. Aquestes polítiques de, de preservació digital de, de fet han estat desenvolupades bastament des, uns de, des dels darrers deu anys per, per eh, administracions que han, han treballat molt l'administració electrònica d'altres estats com els Estats Units, Nova Zelanda, etc. i ha de fa més d'una dècada i per exemple eh, penseu que un producte com PDFA és, és un projecte que, que va sortir amb el govern federal dels Estats Units, encapçalat pels Arxius Nacional dels Estats Units, amb Adobe, precisament per assegurar a llarg termini la, la lectura d'aquests documents. Per tant, aquí aquesta preocupació ja existia fa, fa temps en, en contextos on l'administració electrònica s'ha desenvolupat, abans. Tot i així, avui ja comencem a tenir algunes realitats en les nostres administracions i és el cas d'aquesta sessió, a la sessió en la qual us presentarem tres casos d'èxit 3 i 4 amb el Consorci de Oberta, amb realitats diferents però que tenen com a denominador comú el que seria l'orientació a la preservació digital. Per tant, aquesta la sessió d'avui és això, veure ja com realitats que s'estan donant en, en, ajuntaments de diverses entre cometes, mides i en prestadors de serveis de la mateixa Generalitat com estem començant a orientar les primers passes en aquest segment. No? Us presento a les persones que, ens acompanyaran. Començarem per l'esquerra, és Costa, és llicenciada en Història Moderna. Des de, des de l'any 99 és responsable del servei d'arxiu municipal de, de l'Ajuntament de Manlleu i eh, està implementant el gestor documental des de l'any 2009 en coordinació sempre amb l'organització de persones i administració electrònica de l'Ajuntament és la persona responsable per treballar activament per la correcta gestió dels documents electrònics de l'Ajuntament. Ja veureu que la seva presentació és molt pràctica i realment també molt entenadora com la resta. La següent ponent és Isabel Campos, és arxivera del Departament de la Presidència, del, eh, arxivera i també del de la Generalitat des de l'any 91, ha treballat des de l'any 2009 al, 2000, perdó, al Departament de Cultura i es va incorporar al Departament de Presidència com a responsable de l'Arxiu Central Administratiu. Des de l'any 2009 és la responsable de l'Arxiu del President i també responsable de Coordinació i Despatx, lloc que és el que està ocupant des d'aquest any. Ha estat professora associada a la Universitat de Barcelona impartint assignatures de gestió de recursos d'informació des del 99 al 2009 de la llicenciatura de documents de la UB màster en arxivística per a l'autònoma i màster en alta funció directiva per a l'escola d'administració pública. També ha publicat diversos articles sobre implementació de sistemes de gestió de documents a organitzacions públiques i privades. El següent ponent, en Joan Soler, Llicenciat també en Història per la Universitat Autònoma, diplomat en Arxivística, diplomàtica i Poligrafia per l'Escola Vaticana de Poligrafia i Arxivística, diplomat en Lletres Llatines per la Universitat Pontifícia Gregoriana, postgraduat en Gestió de Documents Electrònics per l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents i actualment és director de l'Arxiu Històric de Terrassa i president també de la Societat d'Arxivers de Catalunya. En Joan eh, és expert en preservació de documents digitals a llarg termini. És, ha participat com a membre del el Team Catalonia del projecte Interpares 3 eh, i és professor de diplomàtica medieval, moderna i contemporània a l'Escola Superior d'Arxivística i a la Universitat de Barcelona en sengles màsters especialitzats en gestió de documents electrònics. També és autor de diferents publicacions relatives a preservació digital i dirigeix les polítiques de conservació a llarg termini de documents digitals de l'Ajuntament de Terrassa. Finalment, Raimon, al meu costat, llicenciat en Història de l'Art per la Universitat Autònoma, eh, és graduat superior en Arxivística i Gestió de Documents per la, per la mateixa de la Universitat Autònoma, postgrau en Gestió de Documents Electrònics també per la Universitat Autònoma. Eh, va començar l'any 2003-2004 treballant a l'Arxiu treballa Central Administratiu del Departament de Universitat, Recerca i Informació, 2004-2011 ja va ser responsable de gestió documental i arxiu de l'Agència Catalana de Certificació, que és cert, i cap del servei i arxiu en aquell moment, i des de l'any 2012 fins a l'actualitat és responsable de serveis de gestió documental i preservació digital del Consorci Administració Oberta de Catalunya. També és, és, ha fet de professor de l'assignatura de gestió de documents electrònics i preservació digital al graduat superior arxivística de l'Escola Superior Arxivística. Amb aquesta breu presentació teniu el perfil de les persones i aleshores començaríem amb, amb l'experiència de Manlleu, amb l'Embar Costa li demanaríem si ens pot fer aquesta presentació i moltes gràcies. Uh, des de l'any 2009, l'Ajuntament... Se'm sent? O me l'he de baixar? L'any 2009, l'Ajuntament de Matlleu va, va aprovar la creació de la seu electrònica i la implantació generalitzada de la signatura digital, alhora que al mateix moment va implantar la, un gestor documental. Les funcionalitats del gestor documental eh, estan, bé, bueno, previstes segons la llei 11 barra 2007 d'accés electrònic dels ciutadans. La 29 barra 2010 de l'ús dels mitjans electrònics al sector públic i el decret 4-2010 que regula l'esquema nacional d'interoperabilitat, l'ENI, i totes les normatives i guies tècniques sobre els requisits que han de complir els documents electrònics i els expedients. Val? Uh, llavors, el gestor documental que vam implantar a l'Ajuntament de Matlleu permet fer una gestió integral, electrònica, de la tramitació i consulta dels tràmits municipals, la carpeta ciutadana, la notificació electrònica, el registre electrònic i únic d'entrades i sortides, els òrgans de govern, o sigui, permet gestionar eh, el eh, Junta de Govern, eh, ple, eh, comissions informatives, o sigui, tots els òrgans de govern també es, es permeten gestionar a partir del gestor, és a dir, si vol un cop es convoquen a les convocatòries de ple, els responsables polítics poden accedir a l'expedient o que passarà pel ple. O si sigui, es permet una gestió de de tots els òrgans, documents electrònics, documents expedients electrònics, els expedients híbrids, és a dir, que tenen porten documents electrònics i alhora Uh, els documents amb suport paper, que ja veurem que també uh, es permet arxivar-los. Uh, L'arxiu, també el tema, tot el mòdul d'arxiu està incorporat al gestor documental, que també permet a l'hora uh, arxivar expedients només amb suport paper. I també dintre el, el mòdul d'arxiu del gestor, la transferència dels expedients a Vale. M hem dit, des d'una gestió electrònica, des del moment que es captura el document, és a dir, que entra en el nostre sistema amb el registre d'entrada i sortida, que actualment està en fase de proves, però ja està digitalitzant amb còpia autèntica del document paper que porta incorporada les metadades bàsiques que regula l'ENI amb el tema de, de la norma tècnica de digitalització de documents. Llavors, un cop hi ha la digitalització de còpia autèntica, eh, s'envia, hi ha un, el, electrònicament també, el negociat corresponent que farà la tramitació. Vale? Aquí veieu, és una, la pantalla d'un cop el negociat rep el document, la sol·licitud o l'entrada, llavors procedeix a l'obertura de l'expedient. Vale. Eh, aquesta, Llavors aquí tenim un cop obert l'expedient, vale? Comença la tramitació administrativa. Veieu que té totes les metadades que han sigut, o sigui, quan ha obert l'expedient, la areta i llavors eh, la descripció i tot. El, la data d'obertura, el controlador, vale? el negociat, administració, serveis territorials, o sigui, tota la sèrie de metadades. Llavors, a la, amb la pestanya de tall, no sé si ho veieu, vale, és on es comencen a iniciar la tramitació administrativa, o sigui, els documents vale, porten un circuit de tramitació, o sigui, que quan acaba un document, automàticament tanca el document i salta en la persona que haurà de continuar la tramitació ¿vale? i és a partir de la detall de l'expedient en, en què es van volcant els documents aquí bueno, que es generen perquè com que són documents electrònics ja es generen a partir d'un model llavors aquí veieu la fitxa del document que aquest seria uh, un informe tècnic ¿vale? porta totes les metadades i inclús a sota, eh, trobem les metadades que, segons l'esquema nacional d'interoperabilitat, que en aquest cas en tindria 24. Vale? Permet la notificació electrònica de, que, de si fos l'informe. Vale? Llavors també les signatures, en aquest cas només n'hi ha una perquè és la, signatura de l'arquitecte, vale? i uns camps suplementaris. Vale? que són eh, anotacions que pot fer, eh, en aquest cas, l'arquitecte. Vale? El que m'he descuidat, eh, quan obren l'expedient, perdó, m'he descuidat, eh, també porta incorporat un camp suplementari que al mateix moment que s'obre l'expedient podrà doncs, eh, dir si serà híbrid o totalment electrònic. Vale? Perquè així, és, alhora això serà un camp que s'heretarà, que quan arriba a l'arxiu també es contempla. I inclús, com vulguin realitzar una consulta d'un expedient arxivat, ells sabran si han de sol·licitar l'expedient físic a l'arxiu o és tot i totalment electrònic, llavors no cal sol·licitar-lo. Llavors, un cop fa tota la tramitació administrativa, es tanca l'expedient, es fa automàticament un foliat automàtic, el propi gestor el fa, que porta incorporat un codi segur de verificació. Vale? Llavors es fa la transferència a l'arxiu, també telemàticament, a mi en el mòdul d'arxiu hi ha uns avisos que diu s'ha enviat aquest expedient i et surt l'expedient que s'ha enviat. Llavors, la transferència automàticament també al moment que ha fet la transferència es crea el full de remissió o el full de transferència. En aquest cas, vale, també es genera el full automàticament vale, i li marca, si és un expedient al bueno, PAC, és el gestor documental, si és digital, si no fos digital no el marcaria, el negociat que ve de l'àrea de serveis econòmics, el codi de l'expedient, que és el número, vale, àrees serveis econòmics, el 12 del 2010, una descripció i en aquest cas és una fulla de remissió d'un expedient arxivat, que surt la divisió del fons, l'unitat d'instal·lació, que en aquest cas hi surt un 1 perquè els documents íntegrament electrònics, evidentment havíem de donar-los una referència d'unitat d'instal·lació, llavors sempre surt un 1 perquè és com una caixa virtual. On guardem els, els, expedients electrònics. Vale? Llavors, un cop s'ha fet la fulla de remissió, a mi m'ha arribat l'avís, conforme s'ha enviat una, un expedient a l'arxiu, eh, estem en el procés d'arxiu. Com he dit, l'arxiu està integrat en el gestor documental, el quadre de classificació és aquest, també està eh, dintre el gestor, bueno, dintre l'arxiu del gestor, i hi ha una previsió de relacionar-lo amb l'inventari de procediments, perquè quan obren l'expedient han de, de seleccionar el procediment vale, de la tramitació. Val? Llavors, eh, estem, hi ha ja previst que, que relacioni, perquè així es vindrà ja tot eh, el procediment amb el quadre de classificació. El mòdul d'arxiu permet el préstec i la consulta, Vale? la gestió de les unitats d'instal·lació per al tema dels expedients híbrids i dels els expedients íntegrament en paper, perquè s'han d'arxivar en una caixa, evidentment s'han de guardar, i també permet la tria i avaluació documental, ¿vale? I l'enviament i arxiu. En el tema de tria i avaluació documental, ¿vale? uh, actualment no és automàtic. Veieu, aquí, a la fitxa de l'arxiu, hi ha l'eliminació, l'avaluació d'aplicació d'una taula d'avaluació documental, la tria, si serà conservació permanent, parcial o, o eliminació total, vale? la condició d'accés, vale? si sí, hi ha una, uns condicionants. Val? Tot això, o sigui, si ara ho volem fer, s'ha d'entrar manualment. El que passa que està previst també, hi havia la previsió de incorporar doncs, tot que fos automàtic. Vale? L'unitat documental inclouria l'estat, si està pendent, la data d'eliminació i el codi d'eliminació. Vale? Permetria tirar uns informes Crystal Reports referents a l'eliminació, relació d'eliminacions per dates, relació d'expedients entre dates i també per procediment. Vale? O en aquest cas, sèries documentals també ho permetria i automàticament, si això, quan ho implantem, el moment que es produeix l'eliminació en el gestor documental, com que aquest expedient hauria estat enviat a iArxiu, arxiu invocant el web service d'AOC amb el de l'ETMETS, automàticament quedaria eliminat de arxiu l'expedient. Tot això, o sigui, està desenvolupat però no està implantat. No sé quan s'implantarà en part, dis, disculpa, estic aquí uns tres minutets. Vale, vale vaig molt ràpid. Vale, aquí veieu una fitxa, o sigui, dintre l'arxiu, la fitxa d'un expedient arxivat, el descrivim amb la NODAC, Vale? hi ha metadades que són heretades del com va obrir l'expedient com és el cas del codi al PAC que és el nombre d'expedient data, eh, data de la resolució vale? i llavors aquí en el suport és, ho entro jo manualment, si és digital i paper. Vale? En aquest cas és un híbrid, el xivat és un híbrid. Vale? I aquí hi ha totes les metadades d'un expedient, et diu un codi de referència, per després poder buscar la data de creació. En aquest cas aquest expedient es va modificar perquè el vaig enviar i arxiu posteriorment i hi ha la data de modificació. Ah, vale. Uh, vale. Llavors, la un cop hem entrat totes les dades, enviem l'expedient a iArxiu, amb una integració, bueno, vam fer la integració del gestor amb iArxiu via web service. Per això vam haver d'incorporar uns camps de control a la fitxa de l'unitat documental, que era incloure i arxiu, vale? Uh, incloure i arxiu, l'estat, la data, el paquet ID de i arxiu i el resultat de l'enviament i el PI, el paquet d'informació d'arxiu transferit, està definit i estructurat segons les metadades de guia Vale. Aquí tenim, eh, veiem que vam enviar una, un expedient a guia vale, i aquest va retornar fallit. Vale. La data de, de que va en, de guia era el 13 de l'1 del 2015, però aquest va retornar automàticament, m'arriba un avís que aquest document ha estat retornat i per tant no hi ha paquet ID de guia i el resultat de l'enviament et diu l'error. I es va produir perquè... O sigui, l'expedient pesava en massa els documents. Llavors, a l'entrar i arxiu, no, bueno, és un error, bueno, és fallo del nostre gestor, la connexió no es va produir perquè pesaven massa els documents. I aquí veieu un enviat i que ha passat correctament. Resultat de l'enviament, ok. I el paquet ID... És el, el que diu Agon de la referència i Arxiu. Vale? Llavors, teníem tot això, però ens havíem de garantir doncs, la preservació d'aquests documents a llarg termini, tant pel format com la validesa de la signatura electrònica. Vale? A l'Ajuntament de Matlleu estem utilitzant el PDF, o sigui, generem els documents electrònics al moment de la seva creació es fan en PDF vale? la signatura electrònica per tal de preservar la seva validesa, fiabilitat i autenticitat, per això vam entregar-ho a l'arxiu, pel tema del ressegellat de la signatura, per la preservació del format i sobretot per l'accessibilitat. En el tema del ressegellat de la signatura, Vale? Des del 2013, l'Ajuntament de Matlleu té incorporat a dintre el gestor documental un ressegellat de signatura electrònica. Vale? <coughs> és un ressegellat automàtic vale? que i també incorpora un time stamping, que és un segell, vale? de, un segell de temps que garanteix la validesa per quatre anys més de la signatura electrònica. Vale? Uh, aquest mateix passejallat, que és automàtic, vale? Uh, es va executant periòdicament, va? es va executant periòdicament per tal de que uh, de detectar les signatures que es caduquen. Vale? I aquí veieu, per exemple, un exemple de ressegellat, ja acabo, vale? que havíeu firmat per servei de segellat de temps del P6 del CAPCET. La firma és vàlida, i això és el que surt en el menú de signatures. I en, també pots veure un històric a la fitxa del document electrònic incorpora una icona que tu veus l'històric. Ja estic. Bueno, i en un futur nosaltres continuem avançant val? per arribar totalment a una administració electrònica sense papers. I actualment estem desenvolupant el que és el MOOCs, és la integració del nostre registre amb el registre de DEACAT. I un, bueno, I un altre projecte que està és la finestreta única empresarial. Aquests dos projectes s'estan desenvolupant ara. I ja està. Moltes gràcies, en part. Nala. Ah, comentar-vos que al final tindrem una, o, 5 minuts o 10 per, per, per fer preguntes als ponents algunes qüestions que vosaltres vulgueu treure ara en Joan Solins es presentar l'experiència de Terrassa. Bé, Bé, bon dia. Mira de ser doncs, ràpid i àgil. La meva presentació no s'ocupa sobretot a la tasca que realitza durant tota la fase de tramitació i vigència administrativa, és a dir, tota la part que l'empar ha explicat molt bé en el cas de, de l'Ajuntament de Manlleu, sinó que se m'ha demanat, sobretot, que presenti el que és el nostre darrer producte, el que pretén trobar una solució per a la preservació a llarg termini de tots aquests documents electrònics també tan ben gestionats eh, en la primera fase. És adequat en aquest congrés que una de les primeres ponències sigui la preservació digital, eh, perquè la preservació digital s'inicia just des del moment en què es comencen a dissenyar els propis documents. No? Per tant, és la mar de raonable. Aquí dic autèntics per sempre, és la, la nostra ambició, al final també és la nostra competència com a arxivers, ens obliga, però l'Ajuntament de Terrassa, tota la part prèvia eh, del projecte, Uh, ho anomena autèntics des del principi. Eh? D'aquesta manera es mira d'enfortir de, uh, aquesta propietat essencial dels documents des del principi fins al final, perquè al final uh, la documentació, si no és de qualitat i no representa adequadament aquesta autenticitat, francament, servirà de ben poc eh? uh, de cara endavant. Què entenem nosaltres per arxiu digital? Eh? Aquesta part última, un repositori, per tant, uh, tecnologia, uh, especialitzat Eh, en documents digitals, després hi ha eh, dipòsits per documentació analògic, lògicament, per tant requereix doncs, una preparació eh, tecnològica molt, molt elevada i uns coneixements doncs, molt, molt, molt complets, eh, pensat per solucions a mitjà i llarg termini. on hi hagi doncs un model que s'inclogui si, o sigui, eh, dins el, el model de seguretat de, de tecnològica de tota l'arquitectura dels sistemes i que s'inclogui dins el que és eh, la continuïtat del negoci, per tant, és un element també clau Eh, I no és simplement bueno, l'arxiu o un repositori de documents digitals, ja veurem eh, què passarà al final, sinó que s'inclogui dins d'aquesta política. Eh, L'arquitectura és OAIS, mirant de que sigui el màxim d'estandarditzada possible, orientada a objectes digitals. Eh? Nosaltres hem creat un objecte digital eh, amb un seguit de metadades de, de diferent estil que ara us explicaré. Eh, on es preveu la utilització de signatura digital i ressegellat, però no com a última ni darrera opció, és a dir, eh, pensant a llarg termini, hem de pensar també solucions que no considerin el ressegellat com a solució final. No? no ens passarem tota la vida i ni tota l'eternitat anar ressegellant els mateixos documents. No ho ha fet cap societat fins ara. No? Llavors, tampoc hauríem de fer-ho a continuació. Eh, ha de ser una plataforma eh, independent dels sistemes de producció perquè pugui ser doncs, exportable a nous sistemes de producció i adaptable i vinculable en aquests i que ja s'hi puguin haver-hi doncs, evolucions i en què, lògicament, no sigui simplement una solució tecnològica i un problema d'espai, sinó que hi hagi unes polítiques ben definides a, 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 tot, a tot nivell. Eh? Molt ràpidament us diré que el, la nostra estructura, l'Ajuntament de Terrassa, pel que és la producció i gestió dels documents, lògicament té una, un registre d'entrada, fase de tramitació, un BPM de negoci, per la gestió i l'elaboració dels expedients digitals, un gestor documental, que en aquest cas és un producte de l'empresa Oracle, que fins fa poc es deia UCM i ara ha canviat de nom, i després un gestor d'arxiu, que es diu URM, eh? tant el gestor documental com el gestor arxiu permet gestionar documents híbrids eh? en paper i també amb electrònic. I llavors l'última peça, aquest Terrassa Arxiu Digital, eh, que actualment estem elaborant amb un producte de mercat que s'anomena Perpètua i que és el que posem en, en pràctica eh, abans del maig del 2015. Fixeu-vos que poso una N1, N2, N3 i N4. Aquests són els nivells pròpiament de seguretat que anomenem nosaltres. En el nivell 1 eh, hem de potenciar l'accés, eh, per tant, tota la tecno tecnologia que ajudi eh, a facilitar aquest accés a la informació es pot aplicar. En el nivell 2 aplicarem eh, accés i signatura digital, eh, tots els expedients electrònics hauran de portar la seva signatura digital perquè és una necessitat legal, eh, s'ha de fer. En el nivell 3, accés, signatura i segell de temps, si s'escau més, completació de eh, metadades, de context, estructura i eh, contingut, que les aplicarem en els gestors documentals i en el gestor arxiu, eh, quan la documentació entra allà. Però al nivell 4 hem anomenat accés i validació, eh, reforçant aquesta idea de que la signatura digital i el recessellat és una manera de validar els documents, però segur que n'hi ha d'altres i en sortiran de més noves en què tecnològicament potser no siguin tan, eh, tan conflictives no? pel, pel, pel que és la preservació a llarg termini com, com s'ha demostrat en aquests darrers anys és la signatura digital. A més a més, s'incorporen metadades de tot tipus i metadades de preservació tot es gestiona quan entra al Terrassa Arxidigital a, a partir d'objectes eh? vam tenir discussions amb les empreses que al final us mencionaré en el que és el, el dibuix d'aquesta estratègia ells parlaven sempre de, anem a transformar-ho tot a expediente Eh? No, escolta, pot ser expedient, dossier, eh, suma de papers. Eh? això, eh, diguem, administrativament es pot dir de moltes maneres. Eh? Nosaltres vam proposar que fos objecte digital. Aquest objecte digital ha d'estar compost pels documents originals eh, inicialment creats, el seu fitxer, eh? o sigui, un PDF, un, un, un el que convingui, on s'implicarà aquesta signatura digital i eh, si afegiran en aquest objecte les metadades de la signatura, eh, on s'hauran completat les metadades de context, estructura i contingut en base a l'esquema de metadades que tenim dissenyat a l'Ajuntament de Terrassa i que tenim doncs, en, en pràctica a la fase de vigència. S'incorporaran metadades METS i premis, clarament orientades a la preservació. Metadades FOX ML, eh, ML. L'objecte digital agafa l'estructura FEDORA, eh, de l'objecte digital FEDORA, que s'anomena FOX ML i que té unes metadades, a més a més, eh, pròpies. I després, un cop a dins de Terrassa Arxiu Digital, eh, aquest objecte anirà o permet incorporar metadades sobre esdeveniments i tot allò que li passi. Eh? El document i les seves circumstàncies eh, al final són la base una mica de la fiabilitat. Eh? Retrobar tota aquesta traçabilitat eh, i tot l'ús que se n'hagi fet és una de les potencialitats que ens permet el món digital, cosa que abans en paper potser teníem més dificultats. Què convertim a objecte digital des dels de eh, des de les fases doncs, de, de, de vigència. Expedients electrònics a l'Ajuntament de Terrassa eh, que se doncs, diguin a l'ENI. Eh. Còpia digitalitzada de documents analògics que tenim a l'arxiu històric en format doncs, això, en paper, en pergamí, i que transformem a objectes eh, per doncs, afegir-hi eh, tot un seguit d'informació que ens permeti validar també l'autenticitat d'aquesta còpia, és a dir, la, la traça amb l'original, poder-lo vincular. Fotografies, eh documents audiovisuals eh i en una darrera instància eh no a 2015 eh, uh, aquest terrassa d'arxiu digital ha de ser capaç d'incloure també petites aplicacions que puguin ser emulades i puguin ser doncs, reutilitzades en el futur i bases de dades també eh, uh, potser lligades a aplicacions. Eh? Per això, és, això sí que és futur, eh? això és, ja, ho veurem, ja, ho, ja ho veurem. Però la fase anterior, expedients, còpies digitalitzades, fotografies i documents audiovisuals, és una de les parts que ja es pot uh, incloure aquí. Com es constitueix aquesta plataforma? Dins l'espai Eh, eh, marcat en una línia és la part que pròpiament és Terrassa Arxiu Digital. El que ha quedat fora del projecte és la fase de preingrés, un mòdul que vincularà eh, els documents, és a dir, que vincularà, que transformarà els documents a la fase de vigència a l'objecte digital que entrarà a dins de Terrassa Arxiu Digital. D'acord? Aquesta és una part que eh, va molt lligada a com tenim els, els sistemes i aquesta doncs, va, va fora una mica del projecte, tot i que per força doncs, l'hem de fer. Eh, qui tingui una mica de padronatge amb el que és l'esquema OAIS doncs li sonarà tot bastant d'acord i eh, l'únic element eh, de més a més que contempla aquesta plataforma és a baix a la dreta aquest migrador de formats eh, que és una, un mòdul específic que pretén eh, migrar un cop la documentació ha entrat a dins d'aquesta plataforma migrar de manera segura, segura, fiable i comprovada aquesta documentació Eh, sigui signada electrònicament o no porti ja aquesta signatura digital. Us diré que eh, en fase de vigència, des de fa ja un cert temps, des del 2010 treballem amb signatures de tàxet eh, en la fase doncs, de, de producció. Això permetrà, en principi, que puguem dissociar la signatura, la part de, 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 no? de, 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 de del document eh, original i puguem simplement guardar-ne les metadades, no? per demostrar que va ser signat amb una signatura autèntica en el seu moment, però no conservant aquesta tecnologia. L'altra part que, que, ens, que estem també elaborant, aquesta sí que s'està en fase d'elaboració, és la part de visionat de tot aquest material, perquè al final no es tracta de conservar a llarg termini la documentació per vale, ja la tenim conservada, molt bé, sinó sobretot perquè pugui ser explotada i utilitzada. Aleshores tindrà doncs, una, una part pública en què, doncs, vinculat a la seva electrònica, eh, podrà ser consultada tota la documentació que es conserva en aquest terrassa arxiu digital. Una miqueta més sobre aquest mòdul de migració segura. Aquí teniu una mica l'esquema, després tindreu la presentació per llegir-vos-ho amb calma. Eh? Pretén doncs, un circuit eh, certificat i, i, i segur i comprobable en què es faci aquesta migració de la documentació, permetent fins i tot eh, un canvi d'integritat, una pèrdua d'integritat original que no sobrepassi un 8% de l'original. Vale? I això es comprovarà doncs, amb, amb els, amb el, una mica amb els pesos de, de cada una de les coses. I és que al final, escolteu, això de la, la preservació segura o la... la com es diu això? Eh, L'eterna joventut dels documents que es mantindran tal qual van ser elaborats en el seu moment eh, no és mentida, no, no pot ser. Eh? Escolta, tots esteu envellint. Eh? <laughs> per què no ho han de fer els documents electrònics? No? Què ens creiem aquí al super? No, escolta'm, això també es transformarà eh? i hem de ser doncs, eh, eh, raonables en aquesta perspectiva. Què fa TEARCS? Bé, bueno, li hem dit té arcs perquè sona així més, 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 més espectacular, eh? però ja, ja veurem quin nom li posem. Eh, aquí hi ha un producte de mercat, que, que ara al final us diré quines empreses l'han més o menys elaborat, que l'anomenen Perpètua. A mi particularment no m'agrada massa el nom, però bueno, en em rememora allò Perpètua amb rei memòria, eh? que deien els, els, papes de Roma. Eh? Sí, al final és conservar els documents eh, per sempre o que la memòria ens ho permeti. Bé, eh, eh, ja us ho llegeu, eh, perquè no, no em vull extendre massa, eh, només li falta fer una mica canelons, eh, però bé, jo suposo que amb una mica de temps ho acabarem fent, d'acord? Perquè ha una solució pròpia en si, eh, el fet que estigui jo aquí... Eh, representació ajuntament de Terrassa va ser perquè bé, se sabia que nosaltres no estàvem treballant específicament a mi arxiu. I arxiu és un molt bon producte, és una molt bona solució. No, no tinc cap crítica contra i arxiu, però sí que vam considerar des de Terrassa que una administració pública d'unes dimensions com Terrassa havia de tenir una responsabilitat forta sobre la seva documentació eh? i havia de poder trobar també una resposta eh, pròpia. En segon lloc, també consideràvem que estratègicament, pel que hi ha el Servei d'Arxius i Gestió de Documents, participar activament no només en el disseny una mica de les, de, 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 dels requeriments funcionals, sinó també eh, tecnològicament participant en, en l'elaboració de, de la maquinària i del software, eh, havia de ser doncs, una manera també d'enfortir la, la funció que, que realitzem com a arxivers. Al final, estem obligats també a fer aquesta transició digital, per tant, eh, hem de participar-hi molt activament. Eh? Eh, consideràvem de que hi havia el risc de que grans corporacions diguessin, bé, aquesta part l'externalitzem i arxiu, ho heu sentit a, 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 dir moltes vegades, el Raimon també, eh, eh, i arxiu si és la solució. Eh, sí, és una solució molt bona, eh, però segurament no serà la única ni la última. Considerem, a més a més, des de Terrassa, que com la majoria de productes de, de, de mercat, sobretot en fase de, de de gestió de de documents, eh, acabarà generant un cop els volums siguin molt amples, eh, nous productes, eh, i un mercat realment doncs, doncs ampli. Eh? Al final, ara, ara li diuen Big Data, però segurament acabaran dient-li preservació digital, perquè eh, les, les dades així, fem a grans volums i tot plegat, eh, francament, no, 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 no se sustenta massa si no hi posem una miqueta de criteri, ordre i una mica de disciplina en tota aquesta documentació perquè sigui doncs, útil. En quina fase d'implementació estem ara? Bé, hi ha hagut dues fases que hem acabat ara 2014 i ara, en perspectiva eh, presentació del producte a Terrassa ja implantat amb un primer ingrés de documentació a maig de 2015, estem simplement això, el dia 11 de febrer tenim reunió amb les empreses que visionem una mica doncs, quina és el, la, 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 la imatge en si de les, de les pantalles de gestió i en què començarem, estem avaluant tecnològicament que necessitem a dins de l'Ajuntament de Terrassa per instal·lar eh, aquesta aplicació i fins al mes de maig incorporarem doncs, ja documentació que tenim eh, en format digital i que hem de començar a testejar. Al final veurem si aquest producte és bo o no, Ho posarem en pràctica i posarem tot el sentit comú que sigui possible, perquè al final és això, no hi ha solucions màgiques i veurem doncs, si en la propera sessió a partir del mes de maig ja puc presentar alguna imatge una miqueta més concreta de tot aquest producte. Uh, qui ha participat a això? Doncs L'Ajuntament de Terrassa va prendre la iniciativa i els partners uh, tecnològics que ens han donat un cop de mà han estat Barats i, i àctic. Uh, moltes gràcies. Moltes gràcies Joan. Isabel? Isabel? <coughs> Espereu que és molt tecnològic tot, però ara tinc problemes per trobar... Ah, Ajuda'm un moment, Joan, que no puc posar-ho. Sí, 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 sí. aquí, aquí. Ja, ja està, ja està, ja està, ja està, ja està. Gràcies, perdoneu, eh? Bé, bueno, jo us vinc a presentar un projecte del Departament de la Presidència i és una experiència en digitalització no és un projecte, és un projecte modest d'una administració molt gran com és la Generalitat de Catalunya, però venim a presentar, en diferència al gestor documental que ha presentat Manlleu i el projecte que té Terrassa, nosaltres venim a presentar un projecte discret que fa molts anys que hem començat a treballar i, eh, però que està ara en una fase ja d'implementació i que està portant a, ens està duent uns bons resultats. Eh, perquè eh, us parlaré de la necessitat del projecte, de la, com el vam planificar, el seu desenvolupament, l'estat actual i l'evolució de, del projecte. Per què va sortir eh, aquesta necessitat? Això va sortir d'un acord de govern de l'any 2008 pel qual s'aprova un pla d'iniciatives de dinamització eh, comarcal. Aquest pla d'iniciatives suposava unes línies de subvencions que en l'any 2008 el canal de presentació era en documentació paper, però a partir de l'any 2009 es dona la possibilitat de la presentació electrònica. Això ens va fer plantejar-nos la possibilitat des de l'arxiu administratiu en aquell moment de dir per què no comencem a pensar ja en la preservació digital. I vam parlar amb l'àrea d'organització amb la qual treballem molt col·laborativament eh, uh, i amb la unitat administrativa productora per plantejar-los-hi si sí, veien interessant que hi ha, ja, des de l'origen, diguéssim, anem a, a, pensar en la preservació únicament digital, tot i que són expedients híbrids, ens trobem en el mateix cas que Manlleu, eh, uh, ens podem trobar una presentació paper una presentació electrònica, però anem a plantejar-nos la preservació únicament eh, uh, amb suport digital. Uh, ostres, no s'ha sortit la foto. Bueno. Uh, no sé per què no, no, no surt bé. Uh, què ha passat? Bueno, és igual. Vaig anar és igual. Des de l'arxiu administratiu uh, vam fer un informe en el qual vam plantejar els requeriments funcionals, les fases de digitalització, els requeriments tecnològics i els punts febles i punts forts. Estem parlant de l'any 2009. Nosaltres el primer que vam dir és que si ens plantejàvem la digitalització havíem de definir ja unes polítiques de, de, de digitalització dins del propi departament. Això volia dir que la digitalització sempre a partir d'ara havia de respondre a les necessitats de la pròpia organització. No, no es podia donar una, una digitalització indiscriminada. Vam dir que sempre digitalitzaríem per necessitats de l'accessibilitat de la documentació o per la seva preservació precisament aquesta línia de subvencions ens donava la casuística de que necessitava una preservació a un termini bastant llarg i fins i tot després ja us ho comentaré, una preservació eh, històrica. Eh, a partir d'aquí, un altre dels elements que vam dir és que un altre requeriment importantíssim era que la documentació que s'havia de digitalitzar, eh, de la mateixa manera que ja estàvem implementant en el propi departament, sempre havia d'estar digitalitzada Uh, classificada havia d'estar inventariada, havia de, havia de complir tots els requeriments de gestió documental. Uh, I un altre element que també va ser important en aquell moment, estem parlant de l'any 2009, és que la gent pensés que la digitalització no era simplement escanejar un document, amb els escanes de sobretaula que moltes unitats administratives en aquell moment en tenien, sinó que havia de complir uns requeriments específics que eh, suposaven l'existència d'una estació de digitalització segura que volia dir tenir un programari, tenir una assignatura electrònica, tenir un segell de temps i tenir un maquinari eh, específic de digitalització. A partir d'aquí vam definir que sempre hi hauria d'haver unes fases de digitalització que s'havien de complir. Primer de tot era decidir quines eren la documentació a digitalitzar eh, de forma exhaustiva, analitzar quines són i per què, i després sempre eh, establir els requeriments de gestió documental. Pel que fa als requeriments tecnològics, eh, en aquell moment nosaltres vam estudiar, no teníem uns requeriments eh, corporatius, perquè ja sabeu que s'iniciava el projecte SIGEDA de la Generalitat de Catalunya, però encara, eh, tot i que es contemplava el tema de la digitalització, no teníem uns requeriments eh, corporatius. Eh, llavors nosaltres el que vam estudiar és quins eren els productes que hi havia en el mercat i eh, per veure quins d'ells eh, s'adequaven o no per complir tota la normativa eh, arxivística per la substitució dels documents. Paper per documents electrònics. Vam veure que hi havia alguns productes que ja estaven eh, homologats per CatCert i per l'agència tributària. I ja veureu que finalment, quan es decideix tirar endavant el projecte, ens vam decantar per, per un d'aquests. Uh, després, pel que fa, vam estudiar també quins eren els punts febles i punts forts de tirar endavant uh, el projecte. Evidentment, un dels punts febles era el fet de la manca d'una homologació. També un altre dels punts febles era uh, la manca aquesta de, de tenir uns criteris uh, corporatius, però alhora vam, vam dir que era un punt fort el fet de que ens trobàvem amb una única uh, un únic procent administratiu electrònic en aquell moment i que el podíem utilitzar Eh, com a camp de proves per eh, posar la digitalització en marge de forma intensiva en tot el departament quan eh, l'experiència tirés endavant. Això es va provar, o sigui, va, va, va tirar endavant i el que vam fer és, dintre de, de tots els programaris que hi havia, vam contractar el programari de l'empresa GIDOC Integral, que és el programari Ecompulsa 2.0, aquest, eh, i què responia a les característiques que en aquell moment interessaven, perquè tenia una plataforma de de digitalització de documents, tenia, eh, reconeixia la signatura digital i alhora també permetia als formularis, el reconeixement de formularis eh, automàticament. A l'escàner que vam utilitzar eh, va ser un Fujitsu, que era un escàner que a més a més eh, ja teníem en el propi departament, la qual cosa vol dir que us estic parlant d'un projecte que té un pressupost que podríem dir eh que fins i tot eh, en la en el tema tecnològic és eh, ridícul, eh? Era molt va ser un cost pressupostari molt baix eh? el qual crec que li estem traient bastant rendiment no només per part de, de la del propi Departament de la Presidència sinó que crec que inclús fins i tot amb la pròpia empresa que vam contractar el producte ja us ho explicaré per què vull dir aquí jo crec que va haver-hi una bona aliança entre públic privat eh? vull dir perquè per tot el desenvolupament que després conjuntament vam poder fer del producte. Pel que fa a la gestió documental, eh, tal com us he dit, nosaltres el que vam fer primer de tot és analitzar eh, molt bé la sèrie que volíem digitalitzar i la nostra política en el departament és sempre en qualsevol procediment eh, electrònic o i en aquell moment aquest procediment de digitalització és ja preparar la taula d'avaluació i tria documental. Per què preparem la taula d'avaluació i tria documental? Perquè en la preparació de la taula, eh, en el moment del disseny del, del procés, ja estem identificant tots els objectes digitals, tots els documents eh, que s'estan eh, generant i, a més a més, ja ens estem plantejant quina és la preservació, si és a més curt, més llarg termini, i estem elaborant també tot els requeriments de metadades que conté la pròpia sèrie, el propi expedient i les pròpies unitats documentals simples. En aquest cas, ben preparar la taula, la proposta va ser de conservació de quatre tipologies documentals que contempla l'expedient i, i la resta de documents 15 anys i després la seva eliminació. Per tant, estem parlant d'un termini força llarg. Ben presentar la taula se'ns va aprovar, i pel que fa al context organitzatiu, eh, com que estem parlant d'una experiència pilot eh, iniciada l'any 2009, eh, vam considerar que, tot i que la política del Departament en digitalització serà actuar, igual que l'Ajuntament de Manlleu, des de la unitat administrativa tramitadora, és des de, de l'origen, vam considerar que no podíem deixar que les, unit, que les unitats tramitadores, tot i que estaven implicades en el desenvolupament del projecte, no els hi volem deixar fer tota la part de proves que ja sabeu que és complexa i que podia fins i tot generar una actitud contrària a la digitalització per part dels actors que l'hauran de després desenvolupar. Per això la estació de digitalització segura la vam instal·lar a l'arxiu administratiu. És a dir, la primera llicència que nosaltres vam tenir la vam posar en l'arxiu per nosaltres poder anar fent totes les fases de preproducció i després ja la posada en producció a veure com, com funcionava. Eh, pel que fa a l'aplicació que, que vam comprar eh, en el seu estat inicial una de les característiques que tenia és que eh, tot el que és el model de metadades anava vinculada a la unitat documental simple. És a dir, permetia crear uns formularis de metadades però aquest formulari de metadades, tant de nivell d'expedient com de nivell de sèrie, sempre anaven identificades, anaven lligades a la unitat documental simple. Però bueno, nosaltres vam començar a treballar amb aquest criteri i és com vam començar a identificar, a anar, a anar provant la digitalització dels diferents expedients, que a més en aquell moment eh, s'integraven directament a la nostra estructura ofimàtica. No disposem, malauradament, com a l'Ajuntament de Manlleu, d'un gestor documental i això ens fa a nosaltres treballar una mica eh, contra, diguéssim, els, els fonaments del sistema informàtic i hem de, tenim estructura de tot el sistema ofimàtic amb, una, amb uns àmbits de treball, amb una securització mínima de les estructures de les unitats de xarxa i és aquí on anaven a parar els documents. En principi ja veieu que... Eh, un dels problemes que teníem és que eh, es generaven els expedients eh, amb una eh, numeració automàtica complexa eh, que gestionar tots els fitxers eh, de signatura, que a més eren múltiples de cada un dels passos que es feien la digitalització, donava una certa complexitat al producte. El que sí que teníem ja des de l'origen, que li vam demanar a l'empresa, perquè això no, no ho tenia, és poder fer una exportació de totes les metadades de negoci de gestió documental en un format TXT que ens permetés tots aquests elements descriptius integrar-los en altres sistemes d'informació, que en el nostre cas era integrar-los en el sistema d'informació propi de l'arxiu de control de, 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 transferències. Isabel, el sí. bisque... Tres minutets. Tres minutets, bueno, acabo. Van haver-hi tota una sèrie... M'heu deixat poc temps, eh? Van haver-hi tota una... Això no val, eh? Però, bueno, va, com que som la Generalitat, eh, vaig ràpida. Vam eh, fer tota una sèrie de millores... Eh? Eh, vam fer tota una sèrie de millores. Bueno, qui vulgui tenir interès en conèixer-ho més directament, no hi ha cap problema en què ens vingueu a, a visitar. L'única cosa a comentar-vos que ara ja tenim eh, formularis independents de metadades a nivell de sèrie d'expedient i d'unitat documental simple, que són heretables. Hem fet tota una sèrie de millores en el producte que, per exemple, no permetia que si t'equivocaves no hi havia marxa enrere en el procés de digitalització. En fi, i el, el més important de tots, bueno, després, a més a més, permetent fer una estructura de creació d'un paquet d'expedient amb els seus documents vinculats i únicament una única signatura d'expedient. I la posada en marxa ja en, en producció real intensiva la vam començar a fer l'any passat, al maig, i dir-vos que també la producció ja la vam posar en marxa amb la connexió directa amb mi arxiu. Evidentment, nosaltres, com que treballem amb, els, amb el que tenim, vam anar a buscar un producte barat i vam anar a buscar què és el que ens donava una solució per a la preservació que no ens costés diners directament al departament. I aquí va venir el Raimon a mi arxiu i nosaltres, encantades de la vida, el vam, el vam utilitzar i estem contentes fins ara. Eh? Sempre pensant en la despesa, la despesa mínima. Tenim la connexió, funciona bé. Eh, els els volums digitalitzats, no sé per què no, no es veuen en aquesta versió del de, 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 de llot, teníem una taula, portem exactament 10.000 documents digitalitzats. Jo l'única cosa que sí que voldria comentar en relació a, a aquest tema és que el fet de la digitalització, o sigui, la, quan ja t'hi poses a digitalitzar, pot ser un procediment ràpid. El que porta més problemes de la digitalització, i és una cosa que sí que jo penso que hem de tenir clar les organitzacions, és la preparació dels expedients. O sigui, la preparació d'identificar tots els documents que formen part de l'expedient, eh, posar els separadors, netejar de còpies, etc. La preparació, nosaltres hem treballat 75 dies, tenim una persona de suport extern, la Imma, que ens està fent la digitalització, portem 10.000 pàgines digitalitzades i una part molt important de la feina és la preparació. Com que volem que aquesta preparació la facin les unitats administratives tramitadores, hem de tenir molt clar que des de l'origen com han d'estar preparats els expedients perquè el propi tramitador li sigui àgil aquesta digitalització Vull dir, és una de les coses que jo penso que la digitalització té eh, aquest problema la preparació és, és lenta. Després un cop eh, ja ho tens set doncs ja està és un treball d'equip ja veieu que ha participat diferents tècnics de l'arxiu en aquest moment el projecte el porta la Cristina. També volia mencionar l'Àlex de l'empresa perquè de veritat que ha fet un desenvolupament molt voluntariós. Penso que nosaltres hem donat coneixement i ells han donat recursos. I el futur en el qual ens hi trobem nosaltres ara és que volem, igual que l'Ajuntament de Manlleu, ara només estem ingressant a l'arxiu la documentació digitalitzada en paper. Però també el que volem és integrar en aquesta plataforma la documentació ja generada electrònicament per poder-la fer també a partir d'aquesta plataforma i fer un ingrés automàtic. També sabem el que són els ingressos manuals de documents electrònics i arxiu, i això comporta, perquè ho hem fet en altres línies de, de treball, eh? en altres processos electrònics que ja tenim. I per tant, ens ho volem estalviar i que hi hagi aquesta connexió. I per una altra banda, eh, tenim la plataforma d'Oceo, però la Generalitat de Catalunya també ha desenvolupat una plataforma pròpia que precisament l'any passat eh, es va posar en marxa, que nosaltres també l'estem provant, que és la de còpia autèntica digitalització que ha posat en marxa l'oficina de desenvolupament de l'administració electrònica i el que estarem, estem provant-la en una altra en una, altra àrea, en una altra línia de subvencions d'una altra àrea i el que decidirem, perquè una, aquesta té unes característiques, la que tenim nosaltres té unes altres característiques i volem acabar de decidir quan utilitzarem una, quan utilitzarem una altra. Disculpeu la rapidesa i espero que us hagi quedat una mica entenedor i si voleu més informació doncs us podeu posar en contacte amb l'arxiu administratiu. Gràcies. Gràcies, Isabel. Gràcies, Isabel. Ara en Raimon farà una presentació d'arxiu. De... El que passa és que l'organització ens demana que acabem més o menys a l'hora perquè la intendència general hi ha d'esmorzar. Però bé, bueno, Esperem si tindrem un minutet per fer alguna pregunta. Bé, dos, dos minuts jo, eh? perquè si no em passo de temps ja tenim el personal que ens està present. Eh, la idea de la, de la, de la ponència que Carlos us explicaré és una de sintetitzar dos serveis que oferim des del Consorci OC que doncs, intentem doncs, oferir el tot el que seria la, a les administracions públiques catalanes. També va bé doncs, per la, la sessió d'avui, sobretot en, el cas de l'Ajuntament de Terrassa, és doncs per veure aquesta dualitat que poden haver-hi d'assumpció de solucions diferents en funció una miqueta de, del volum, diríem, del, de l'Ajuntament. Què necessiten les administracions tot el que seria la relació de la gestió del, del document electòric? Ens trobem, per una banda, que necessiten repositoris i repositoris amb aquests segells, un segell de qualitat, de seguretat, és a dir, que aportin valor i que aquells usuaris que diguin doncs, jo vull utilitzar un servei de repositori digital tinguin la confiança que aquells documents no es perdran, no s'alteraran, etc. Què necessiten més? Un repositori està molt bé, és, doncs, bàsicament és tecnologia, necessiten una gestió, és a dir, que té incorporat uns criteris, uns criteris d'arxivístics, que permetin gestionar al personal de l'arxiu doncs, tot aquell conjunt de documentació amb uns criteris funcionals, uns criteris arxivistes, incorporació de quals de classificació, descripció, avaluació, etc etc etc. I finalment ens trobem aquí doncs, una mica al metge, doncs, que seria una miqueta doncs, preocupar-nos una miqueta què li passarà, el que deia el Joan, ens envellim, doncs aquesta seria una miqueta el, el problema que tenim, és la preservació digital, és una cosa que ens preocupa el personal de l'arxiu i que ens haurem d'anar adaptant doncs, a totes aquestes necessitats doncs, per anar doncs, donant solucions a tota la problemàtica de com guardarem aquests documents, com els veurem en el futur, etc etcètera. etcètera. Això és les necessitats que tenen les administracions i el Consorci OC què fa? Doncs ofereix una solució de claus en mà, és a dir, una solució integral que incorpora doncs, diferents eines i que amb la finalitat doncs, que aquells administracions que en siguin usuàries no s'han de preocupar d'aquestes eh, preocupacions de com s'han de preservar les coses, sí que ho han de fer és la gestió, però la, la proporció de les, la, la solució i l'aportació d'eines estan delegades, diríem, en un tercer, en un partner tecnològic, que seria el Consorci OC, que té aquesta finalitat doncs, de facilitar l'assumpció de solucions tecnològiques a tot el que seria l'entramat de l'administració pública catalana. Eh, com es concreta aquesta solució? El que veiem aquí, que ens una miqueta de sintetitzar les diferents alternatives que s'han vist. Però abans ens trobem en aquesta documentació que anem generant, no entraré a, a debat en diferents formats, etc etc que en aquesta fase de tramitació una estratègia que hi ha, que hem vist per exemple és el cas del Manlleu, doncs disposen d'una solució, un gestor documental propi, que el que fa és guardar i emmagatzemar amb aquella documentació en fase de tramitació. Què ens trobàvem? Ens trobem en el cas de l'administració pública catalana un conjunt d'administracions, sobretot en el cas del món local, petites, que moltes vegades no tenen aquest conjunt de, de, de solucions, no tenen recursos humans, recursos tecnològics, i demanen alguna solució per arxivar tota aquesta documentació que anem generant. Per això va néixer una de les solucions que ofereix el Consorci O, que és DESEL, que és una solució doncs, pensada, un gestor documental de suport a la, a la fase de tramitació que permet eh, organitzar la documentació seguint criteris arxivístics, quadre de classificació, esquema de metades d'acord a l'esquema ENI, aplicació de polítiques d'accés, etc etc. I una de les grans altres finalitats de, de DESEL és que d'aquesta documentació que generen les administracions hi ha una bona part, o no, que està generada fruit del consum d'altres serveis del consorci, doncs, com pot ser l'ETRAM, Lenòtum, l'EACAT, etc. És a dir, el consorci ofereix un conjunt de serveis que al seu torn generen un substrat electrònic que s'ha de custodiar. Una solució, aquells que disposen de gestió documental i que ho ha comentat l'Empar, doncs, ja van integrant diferents serveis del consorci, doncs, via oberta, ENOTUM, en el seu gestor documental i guardaran aquestes evidències en el gestor documental. Ara bé, aquells que no disposin de gestió documental, doncs què fa el Consorci? Doncs ja anem integrant doncs, aquest conjunt de serveis del Consorci i automàticament, mitjançant el concepte del número d'expedient, aquells documents que es van generar en fruit de l'ús de via oberta, fruit de l'ús de l'e-tram, etcètera, etcètera s'integraran automàticament a la plataforma d'ESA. Al seu torn, en fase de tramitació, ens trobem tota la problemàtica, que no entrarem a debatre perquè és un tema extens, del manteniment de les signatures electròniques. Manlleu ja dic que utilitzen el recesellat de cada assignatura utilitzant, doncs, en aquest cas, un servei del Consorci, que es diu que perdura que el seu torn fa servir la plataforma de validació, des del també ho té implementat. I aquí ens trobem que un cop finalitzem la tramitació de l'expedient i aquests expedients ja són susceptibles de ser transferits a un repositori, diríem, de confiança, doncs neix aquí, apareix i arxiu. I ens trobem que en el cas, per exemple, de, de Manlleu, en el cas, diríem, de que hem vist de, de, de Presidència, doncs ells tenen unes aplicacions pròpies i s'han integrat mitjançant els serveis webs doncs, cap a la plataforma iArxiu. Avantatge d'aquesta solució és doncs, que tu pots tenir una, una gestió documental pròpia en el que seria la fase de tramitació i delegues el que seria tota la problemàtica de la preservació doncs, a iArxiu, i en el cas d'aquells ajuntaments o corporacions que dins que no tinc res, no tinc cap solució, doncs què fa el consorci? Ofereix una solució integral pensada amb dos aplicatius, amb dos repositoris, des del per fase de tramitació, però que permet al personal de l'arxiu des de des del fer transferències de forma automatitzada cap a la plataforma i arxiu. Ho deixo aquí. En, el, en la presentació veureu que s'expliquen en detall cadascuna de les funcionalitats de cadascuna de les eines, però com que anem molt curts de temps i per deixar una miqueta de, de, de preguntes, acabo aquí la presentació molt escueta, però que explicar el REM en dos minutets, cadascuna de les dues solucions que s'ofereixen des del Consorci d'una forma integral. Només avui acaba amb una frase d'un filòsof americà que diu en una època de canvi radical el futur pertany als que segueixen aprenent. Els que ja van aprendre es troben preparats per viure en un món que ja no existeix. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies i agrair Raimon la, la brevetat. Teniu la informació de la tindreu penja del web. El que sí, només tenim temps per una pregunta, si hi ha algun aspecte que vulgueu preguntar, aprofitaríem perquè les organitzacions demanen sintetitzar, però si hi ha algun, alguna persona que vulgui algun aspecte que li expliquem o que, no hagi quedat clar. Bé, doncs... Bé, tu? Gra... Bé, doncs moltes gràcies i gràcies per la seva atenció.